Escull un lloc on puguis relaxar-te sense interrupcions i a la vegada en una postura còmoda o molt còmoda en la qual hi puguis estar els propers minuts que dura la pràctica. Comença a posar atenció a l'aire que respires, fent la inhalació i l'exhalació sempre que puguis pel nas. Millor amb els ulls tancats per poder connectar més fàcilment amb tu, la teva respiració i les teves sensacions. Inhalant i exhalant. Inhalant i exhalant. Inhalant i exhalant. Inhalant i exhalant. Després d'aquestes respiracions, pots posar l'atenció al cos i el que hi notes. Pot ser que notis alguna zona més pesada, alguna zona més lleugera, alguna part del cos més carregada o tensa. Hi hagi el que hi hagi, està bé. Ves respirant, observant i notant el cos. Després de prendre una mica més de consciència del teu cos, també pots adonar-te de tota la gran feinada que fa aquest per tu, perquè puguis viure el teu dia a dia així com ho fas. Per això, durant els següents minuts, et guiaré perquè anem agraint a diferents parts, òrgans o zones del cos totes aquestes funcions que aquest fa per tu. Començarem per la part més externa del teu cos, la pell. Aquest teixit resistent i flexible que recobreix el cos i que actua de barrera protectora de l'entorn. Tota aquesta capa que recobreix músculs i ossos i que té diverses capes per fer aquesta funció. Pots imaginar que t'acaricis el cos, posant atenció a la pell en concret, o simplement la reconeixes i agraeixes, a la teva manera. Agraint a la pell. Ara, ves una mica endins del teu cos i anirem als ossos. Agrairem a tots els més de 200 ossos que tenim al cos, que ens ajuden a moure'ns, que ens fan de suport perquè puguem mantenir-nos de peu i que protegeixen molts òrgans vitals. Posa atenció als ossos que vulguis o simplement a l'estructura òssia, que és enorme i que junt amb els músculs permeten que caminis, corris, t'ajupis, seguis. Agraint els ossos i també si vols pots afegir els músculs, tota aquesta gran feinada que fan per tu. Molt bé. Ara ves a òrgans més específics. Per exemple, anirem al múscul del cor, gràcies al qual podem viure i que proporciona al cos l'oxigen i nutrients que necessita a través de la sang. Agrair-li al cor
que et permeti estar viu ara i aquí, que t'ajudi a estar viu ara i aquí. També els pulmons, que com el cor són un òrgan indispensable. En aquest cas, ens ajuden a agafar l'oxigen de l'exterior i alliberar el diòxid de carboni. Agraint els pulmons. Ara ves a l'estómac, que ens ajuda a recollir els nutrients dels aliments que ingerim, així com també a eliminar possibles bactèries. Si anem més a l'extern, posa atenció al sentit que tu vulguis. La vista, l'oïda, l'olfacte o el gust, i agraeix el sentit que hagis escollit, la tasca que fa i tot el que t'aporta en el dia a dia. Quan estiguis a posar l'atenció en aquest primer sentit que hagis escollit, escull-ne un altre. I un altre cop, reconeix-el i agraeix-li la gran tasca que fa per tu. Ara et deixaré una estona perquè puguis agrair algunes parts, òrgans o zones del cos que tu vulguis a la teva manera, a les que tu decideixis. Et deixaré una estoneta perquè ho facis al teu ritme. Molt bé. Ves parant aquest exercici sobre agraïment al cos, recordant que quan vulguis el pots reprendre. Agafa't un moment per notar com et sents, quines sensacions corporals t'acompanyen ara mateix i queda't amb aquestes. Ves tancant l'exercici i deixem aquesta pràctica aquí. Fins la pròxima.